aturada la construcció d'un espai d'aparcament i rentat de camions de l'escorxador Olot Mig al polígon de Cunit, el com estava previst des del 2013. Ahir el ple de l'Ajuntament va acceptar la renúncia voluntària de l'empresa a la concessió després que la Junta de Propietaris del polígon amenacés amb anar als tribunals. Ara Olot Mig presentarà properament un projecte per fer la neteja dels vehicles definitivament dins el mateix recinte del polígon del Morrot. I com que tenim aquest compromís de que ho faran i ho faran bé i ho faran sota tancat i amb aire aspirat i amb uns filtres de carbó perquè no pugui sortir cap mena de pudor, doncs confiem en que aquesta reforma que ens presentaran doncs complirà amb tot això. Benvinguts a les notícies. Aquest és un dels punts que es va tractar ahir al ple municipal del mes d'agost, però avui tenim altres informacions. L'actualitat també passa per Santa Pau, que destina prop de 5.000 euros a millorar l'equipament de la llar d'infants municipal. Durant l'estiu s'han pintat les parets, s'han fet actuacions per fer que les instal·lacions siguin més segures i s'ha modificat el mobiliari intern. D'altra banda, la Policia Municipal d'Olot participa en una campanya solidària impulsada pels agents de Terrassa amb l'objectiu de recollir fons per lluitar contra el càncer infantil. Amb els diners aconseguits, s'ajudarà l'Hospital Sant Joan de Déu a construir el centre contra la malaltia més gran d'Europa. Seguim aquests dies també de prop els preparatius de les festes d'altura. El CIT, el Centre d'Iniciatives Turístiques, ha anunciat que aquest any hi haurà 3 participants menys al concurs de carrosses de la Batalla de les Flors. L'entitat també va explicar altres novetats i va presentar el Farandularium, el cartell que encarreguen cada any a l'artista Tavi Algaró. El veurem. Avui comencem parlant de l'empresa Olot Mig, que finalment no ubicarà l'espai de rentat de vehicles fora de l'escorxador. Ahir el ple va tirar enrere la concessió que preveia ubicar-lo al carrer de la Fenolleda, dins el polígon de Cuní. El 2013, quan el polígon de Cuní encara no estava en funcionament, la Junta de Govern local va aprovar una concessió perquè l'escorxador Olot Mig ubiqués una zona d'aparcament i rentat de camions al carrer la Fenolleda, en una parcel·la municipal. Però la Junta de Propietats del polígon va mostrar-s'hi en contra i va amenaçar de portar el consistori als tribunals. La Junta de Propietaris del polígon ens va venir a trobar i ens va demanar, ens va fer evident que ells no estaven d'acord amb aquesta decisió, que un cop tenien el seu polígon en marxa, això els hi semblava que no entrava dintre els usos que el polígon havia de tenir, que estaven disposats a anar fins i tot als tribunals per defensar aquesta seva opinió, i això ens va moure a parlar amb l'empresa, a veure si hi havia altres opcions, altres possibilitats. Ahir el ple municipal es va fer efectiva la renúncia voluntària de l'empresa a la concessió. Ara Olot Mig ha de presentar un projecte per poder rentar els camions de transport d'animals dins les seves instal·lacions. Els partits de l'oposició van donar suport al tràmit, però van demanar que tot es faci d'acord amb la legalitat, amb el mínim de molèsties pels veïns, tenint en compte que l'escorxador està molt a prop del nucli urbà. El que vam entendre la comissió informativa era que tampoc era del tot legal que es fes allà, no? Que hi havia dubtes, no? Bueno, és el que vaig entendre. Per tant, aprovarem aquest punt. Pensem que ha de ser un deure d'aquest Ajuntament vetllar sobretot per l'impacte que genera a tots nivells l'ocupació dels carrers adjacents, les olors, els sorolls, i per tant doncs cal fer-ne un seguiment molt acurat, i per tant aprofitem aquest moment per dir-ho. És a dir, si es descarreguen els porcs a dintre l'escorxador, lo lògic sembla que els rentin els camions a dintre la mateixa àrea de l'escorxador. I com que tenim aquest compromís de que ho faran i ho faran bé i ho faran sota tancat i amb aire aspirat i amb uns filtres de carbó perquè no pugui sortir cap mena de pudor, doncs confiem en que aquesta reforma que ens presentaran doncs complirà amb tot això. En aquests moments Olot Mig ja porta a terme la neteja dels vehicles dins el recinte del polígon del Morrot Pla de Baix, però de manera provisional. Els veïns del barri s'han queixat en diverses ocasions de les males olors que desprèn. En l'apartat de mocions del ple, les 3 propostes que van presentar els diferents grups van ser aprovades per unanimitat. Destaca la moció conjunta de rebuig als atemptats de Barcelona i Cambrils.
El consistori olotí va voler reconèixer ahir públicament la tasca dels serveis d'emergències i els cossos de seguretat en els atemptats terroristes de Barcelona i Cambrils que han sacsejat el país. Va fer-ho amb una moció conjunta de tots els grups, de rebuig a qualsevol tipus de violència. Els partits representats al ple també van posar de relleu el paper de la societat catalana en aquests moments difícils. Jo crec que la imatge és la resposta col·lectiva que ha donat la societat en general, la societat de Barcelona, la societat de Ripoll. Jo crec que la imatge de la ciutadania ha estat fantàstica de recolzament, d'ajudar-nos dels uns als altres. Sense caure en el cofoisme mai de la vida, podem revisar sempre tots els protocols que tenim, però penso que hem d'estar molt satisfets de la societat que tenim, de la capacitat d'integració que tenim. Reafirmar aquest compromís cap a una societat doncs, més justa, més diversa i antiracista. No? La imatge d'aquest atemptat terrorista per sobre de pancartes i lletreros, per mi és la imatge de l'abraçada dels pares del Xavi, el nen de 3 anys que va morir a l'atemptat, una abraçada que fan l'imam de Rubí i que per mi d'alguna manera simbolitza, no?, unitat, convivència i amor. No? El ple municipal també va aprovar per unanimitat l'adhesió al manifest per a uns territoris socialment responsables proposada per l'equip de govern, així com la moció de la CUP que demanava que tots els pacients garrotxins puguin utilitzar el servei d'atac de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa i no s'hagin de desplaçar a Girona per fer-se la prova diagnòstica de la tomografia axial computeritzada. El centre hospitalari ja ha anunciat que aquest és un dels seus objectius a curt termini i que properament incorporarà un nou radiòleg per fer-ho possible. La Llar d'Infants Municipal de Santa Pau ha viscut aquest estiu un rentat de cara. El consistori ha destinat prop de 5.000 euros per comprar mobiliari nou, pintar les parets interiors i fer retocs destinats a millorar la seguretat dels 30 alumnes inscrits. L'any 2012, Santa Pau va inaugurar la nova Llar d'Infants, un equipament que des de llavors no ha viscut canvis significatius. Cada estiu es feien les tasques de manteniment habituals en els serveis municipals, però aquesta vegada l'Ajuntament ha decidit donar un pas més en l'adequació i els elements presents a la guarderia. S'ha aprofitat doncs, per fer una pintada tot l'interior de l'edifici, s'ha aprofitat doncs, per millorar alguns temes de seguretat a nivell intern doncs, pels mainada, alguna cosa nova de mobiliari, per de cara a les educadores doncs, tindre el material més ben ordenat, més ben ubicat i guanyar doncs, agilitat i tenir una mica més d'ordre intern. No? En total, el consistori ha destinat prop de 5.000 euros en la reforma efectuades a la llar d'infants. Destaca el mobiliari comprat a una empresa garrotxina que pretén unificar els criteris i les possibilitats dels elements interns de l'equipament. És una línia que ens agrada i ens atrau. Parlar amb les educadores, doncs amb elles també troben que és un tipus de mobiliari diferent i el que volem és mirar de fer seguir una línia i cada any poder introduir un parell o tres de mobles o de joguines o de mobiliari nou a la llar per anar-la dotant d'una cosa més unificada. La Llar d'Infants de Santa Pau arrencarà el proper curs amb una trentena d'alumnes inscrits, amb la previsió que durant l'any s'hi apuntin més nens i nenes. Tornem a Olot, on la policia municipal participa en una campanya solidària impulsada pels agents de Terrassa amb l'objectiu de recollir fons per lluitar contra el càncer infantil. Amb els diners aconseguits s'ajudarà a construir el centre més gran d'Europa contra la malaltia, impulsat per l'Hospital Sant Joan de Déu. La policia municipal de Terrassa ha engegat una campanya per ajudar a construir un dels hospitals contra el càncer infantil més grans del món, el Sant Joan de Déu Pediàtric Càncer Centre. A Olot, la policia també hi vol contribuir i ha iniciat una recollida de fons per ajudar a erradicar aquesta malaltia. Va començar tot des de que vam veure el vídeo que van fer els companys de la policia municipal de Terrassa. A partir d'aquí ens vam interessar per si podíem participar perquè ens va semblar una iniciativa molt bona. Ho vam plantejar en el cap de la policia, que des del primer moment hem tingut el seu recolzament, i a tots els agents que també ens van dir que sí, que hi volien participar-hi. Amb el crit de càncer infantil, anem a per tu, els agents han començat a divulgar un vídeo per les xarxes socials per informar de la campanya. Aquest dilluns, 4 de setembre, instal·laran un punt d'atenció al mercat setmanal per donar a conèixer la iniciativa i recaptar fons davant del casal Marià.
A partir del dia 5, els donatius es podran realitzar directament a les oficines de la Policia Municipal. Els agents també participaran de la jornada solidària que s'organitza el dilluns 18 a Terrassa per fer entrega de la recaptació i repar-se al zero en solidaritat amb els afectats. Hem posat les nostres cares, també posarem els nostres cabells, en certa manera, i esperem que dels olotins i les olotines que s'hi vulguin afegir en aquesta campanya i que puguin fer les seves aportacions per construir aquest hospital més gran per lluitar contra el càncer infantil. El vídeo divulgatiu ha estat realitzat per la productora audiovisual Vulcània. Des de la Policia Municipal d'Olot volem donar suport als nostres companys de Terrassa. Recollim fons per ajudar a construir l'hospital contra el càncer infantil més gran d'Europa. Ens ajudes, nosaltres donem la cara. I tu, fes la teva donació. Ajuda'ns a guanyar la batalla. Càncer infantil! Adeu per tu! Seguim parlant de solidaritat perquè la donació de sang va en augment a Catalunya. Prop de 30.000 persones han contribuït aquest estiu, un 14% més que l'any passat. A Catalunya es va notar sobretot el dia després dels atemptats de Barcelona, on van haver-hi 1.400 donacions per les 200 del mateix dia de l'any passat. A Sant Joan les Fonts ahir van fer jornada de donació de sang i tot i que encara no han notat aquest augment, reconeixen que cada cop hi ha més donants. Catalunya ha augmentat les donacions de sang en aquest últim any. Ja venia fent-ho abans dels atemptats, però els tràgics successos de Barcelona i Cambrils han accelerat aquesta dinàmica. A Girona, les donacions del 17 d'agost al 24 van ser 179, fet que posa de relleu aquest creixement. Ahir, Sant Joan les Fonts va celebrar una de les tres jornades anuals que serveixen per donar sang, i tot i que no han notat un augment després dels atemptats, sí que l'han notat des de fa temps. Els joves, cada cop, s'involucren més. No, aquí esclar no es pot penudar gaire, vull dir que, com sempre, cada cop de fet n'hi va bé més de gent, perquè ho fem tres vegades l'any. Diguéssim, ho fem la primavera, ara l'estiu i l'hivern, i per això, vull dir, és tres vegades que venim a donar sang. Cada cop n'hi ha més ara, cada cop el jovent poder s'involucrar més i cada cop sembla que ve més gent. Ahir va ser un dia especial a Sant Joan les Fonts, ja que a més de donar sang també es podia donar plasma. El plasma, però, triga pràcticament una hora en ser separat de la sang i les persones que el donen estan avisades amb temps. Ha arribat el moment de fer una pausa. A la tornada veurem com afronta la Unió Esportiva Olot el retorn a la rutina de la Lliga de Segona B. Els de Martín Posse s'enfronten al Badalona després de superar la ronda de la Copa del Rei, però volen sumar per no patir urgències. Ho expliquem d'aquí uns minuts. Fins ara. Comencem aquesta segona part de les notícies amb l'actualitat esportiva. Olot torna a la rutina de la Lliga de Segona B. Diumenge visita el camp del Badalona, on jugarà a partir de les 7 de la tarda. Tot i que només han transcorregut dues jornades de Lliga, els de Martín Posse necessiten els punts per treballar amb tranquil·litat les properes jornades. La classificació per la següent ronda de la Copa del Rei davant el Xàtiva pot donar confiança a la Unió Esportiva Olot. Els olotins juguen diumenge un nou partit de Lliga al camp del Badalona, on necessiten treure un bon resultat perquè la situació no es torni inestable. De moment, els de Martín Posse porten un punt sumat a les dues jornades disputades. L'Olot espera no ressentir-se d'haver jugat dos partits en una sola setmana. Yo creo que el equipo físicamente está bien aún. Creo que es inicio de Liga y que tenemos obviamente nuestros días para poder recuperar y afrontar el partido de Badalona de la mejor manera, ¿no? Badalona también ha jugado hoy, así que no nos preocupa. Obviamente que el viaje te cansa, pero aún así el equipo está preparado y en eso no tengo ningún inconveniente, de que sé que el fin de semana del domingo van a competir muy bien. Precisament el Badalona també va disputar l'eliminatòria de la Copa del Rei, però va caure eliminat davant la seva afició contra l'Elx als penals, després d'acabar el partit per 2-2. Els escapolats arriben al maig amb els mateixos punts que els olotins i, per tant, una victòria significaria marxar de la part baixa a les primeres de canvi. Martín Posse afrontarà el partit amb gairebé tots els jugadors disponibles, excepte el lesionat Dembo.
I avui divendres, a partir de 8:45 del vespre, celebrarà el tradicional Festival de Festes d'Altura del Club Patinatge Artístic Olot. Aquest any, i com a causa excepcional, només hi haurà una sola sessió i es desenvoluparà abans de les festes, perquè el grup de Showa ha de marxar cap als World Roller Games de Nanjing, a la Xina, per disputar el títol del món en grup de show amb la coreografia Soc Innocent. Precisament aquest ball i la resta de shows de l'equip de patinatge formaran part del programa del festival. Les diferents entitats segueixen immerses aquests dies en els preparatius de les festes d'altura. El Centre d'Iniciatives Turístiques organitza la Batalla de les Flors, que aquest any tindrà 3 participants menys al concurs de carrosses. Ahir també van presentar el Farandularium, el cartell que el CIT encarrega cada any a l'artista Tavi Algaró. Un dels actes més emblemàtics de les festes d'altura no passa pel seu millor moment. 6 carrosses guarnides amb flors de paper, 3 menys que l'any passat, desfilaran a la 21a edició de la Batalla de les Flors. 2 colles més s'uniran a la festa fora de concurs per fer animació. Que entre aquestes 6 que han fet una feina ben feta i aquest complement que nosaltres doncs, hi hem volgut posar perquè ens sembla que els ciutadans i ciutadanes i tota la gent que vinguin aquí a veure-ho doncs, s'ho mereixen, doncs seran 6 més 2, seran 8. El recorregut hi haurà 8 grups que participaran. El Centre d'Iniciatives Turístiques ha agraït la feina d'artesania a les colles participants i espera que les baixes d'aquest any siguin temporals. Ahir també es va presentar la litografia que el CIT encarrega cada any a l'artista Tavi Algaró coincidint amb les festes. Aquest any la faràndula comparteix protagonisme amb les obres del Firal i les urnes del referèndum de l'1 d'octubre. Llavors veiem aquí, per una banda, els cabeçuts que han canviat els seus estris, les seves llances, els seus cascs o corones per cascs obrers, com anant per feina en el mateix Firal, i els cavallets que passen per davant carregats d'urnes que no sabem si van, si venen, si se'ls emporten o si se'ls entornen, no sé. La Batalla de les Flors tindrà lloc dissabte 9 de setembre a les 8 del vespre, a l'entorn de la plaça Clarà, com s'ha fet tradicionalment. La presentació de l'acte anirà a càrrec dels periodistes de Ràdio La Vall, Idoia Sansa i Albert Roure. En cas de pluja, s'aplaçaria el cap de setmana següent. Aquest dissabte tindrà lloc el 77è concurs de colles sardanistes d'Olot. A la capital garrotxina hi arribaran grups d'arreu de la demarcació amb una 20ena de colles participants, 3 més que l'any passat. El concurs tindrà lloc a la plaça de Braus d'Olot a partir de les 10 de la nit. El grup Mans Amigues de Cassà de la Selva arriba al concurs encapçalant el campionat en la categoria sènior. Abans d'acabar, fem un cop d'ull al temps amb un canvi que ha comportat el descens dels termòmetres entre 30 i 40 litres per metre quadrat d'aigua a Olot. Segons el pronòstic del servei meteorolot.com, les pluges continuen. Aquesta tarda pot descarregar algun ruixat al sud-oest de la comarca. Durant el cap de setmana es preveuen matins amb poc núvols, però tardes més cobertes, amb una previsió, però, de pluja bastant baixa. Les temperatures es mantindran estables. El nostre home del temps, Roger Soler, ens ampliarà el pronòstic en uns minuts. Repassem ara els titulars del dia. L'escorxador Olot Mig netejarà els vehicles de transport d'animals dins les seves instal·lacions. El ple municipal va tirar enrere ahir la concessió que preveia un espai de neteja de camions al carrer La Fenolleda, dins el polígon de Cuní. Santa Pau destina prop de 5.000 euros per millorar l'equipament de la llar d'infants municipal. Durant l'estiu s'han pintat les parets, s'han fet actuacions per fer que les instal·lacions siguin més segures i s'ha modificat el mobiliari intern. La Policia Municipal d'Olot participa en una campanya solidària impulsada pels agents de Terrassa, amb l'objectiu de recollir fons per lluitar contra el càncer infantil. Amb els diners aconseguits s'ajudarà a l'Hospital Sant Joan de Déu a construir el centre contra la malaltia més gran d'Europa. Aquest any hi haurà 3 participants menys al concurs de carrosses de la Batalla de les Flors, organitzat pel Centre d'Iniciatives Turístiques. D'altra banda, l'entitat va presentar ahir el Farandularium, el cartell que encarreguen cada any a l'artista Tavi Algaró. Ho deixem aquí. Poden seguir les notícies d'última hora a través del web olot.tv o bé mitjançant les nostres xarxes socials Facebook i Twitter. Gràcies per seguir-nos i fins a la propera edició.
Què tal, com estan? Molt bon divendres. Després del front d'ahir, déu-n'hi-do el que ha refrescat. Temperatures mínimes que han baixat per sota dels 12 graus en molts municipis garrotxins. Per tant, comencem el setembre i ho fem amb una calor tocada i amb absència de xafogor. Comencem amb aquesta fotografia de la nuvolositat variable, entre variable i abundant, que predominarà la situació meteorològica en aquesta jornada. Fotografia d'arxiu que ens capta amb el Sior Badosa. Aquesta tarda vespre, possibilitat d'algun ruixat, d'alguna gotellada, sobretot Vall d'en Bas, Riu d'Aura, zones altes de la Vall de Bianya i Alta Garrotxa, potser punts elevats de Montagut i Oix, i de cara demà queda nuvolositat estancada, queden núvols baixos, però creiem que hi haurà més clarianes que no pas avui, que els núvols seran menys compactes i que hi haurà més estones de sol. Per tant, així els hem intentat simplificar en el mapa de símbols dissabte de nuvolositat variable. Seguim parlant d'intervals de núvols, però insistim, menys compactes, menys gruixuts que no pas aquest divendres. Per tant, tranquil·litat aparent, però no amb un cel totalment serè o amb un sol contundent. A la tarda vespre es poden gestar nuvolositat. Pot quedar el cel tapat a la vall de Llémena, a Finestres, a la vall d'Hostoles, especialment les planes d'Hostoles, i també a la vall de Mieres, potser també a Maià de Montcal, a Besalú i a Beuda, a la part més oriental, per tant, Baixa Garrotxa i també les valls orientals més enfocades al Mediterrani o amb més influència marítima de la nuvolositat que quedarà estancada a la Costa Brava, com tot seguit veurem. I també possibilitat que a primeres hores del matí hi hagi molts núvols baixos a la Vall d'en Bas, a la Serra Transversal, amb boires en aquest sector. Temperatures mínimes que poden baixar una mica més, valors de 12-13 graus que generalitzen nit fresca, de màniga llarga, de pantalons llargs i migdia suau, valors de 24-25-26 a tot estirar 27 graus. Absència de xafogor sortosament després d'un estiu que ha estat molt complicat, especialment a la Vall de Mieres, d'aquesta calor i d'aquesta sensació de xafogor forta. Per tant, cap de setmana molt respirable i molt confortable pel que fa a les temperatures. Segona meitat del cap de setmana, diumenge, una mica al revés. Al matí començarà força assolellat i a la tarda es taparà o s'anirà nuvolant d'oest a est. Per tant, s'anirà tapant per la Vall de Bianya, per Riu d'Aura i per la Vall d'en Bas, núvols alts i mitjans que s'aniran estenent en sentit Plana d'Olot, en sentit Vall de Mieres, cap a la Vall d'Hostoles i cap a la Baixa Garrotxa. I cap al vespre quedarà cel blanquinós enterpolit o tapat a la majoria de municipis garrotxins. Per tant, on demà esperem el cel entre variable i tapat en alguns moments, com a la Vall de Llémena, diumenge farà més sol en aquests sectors, tot i que s'anirà enterbolint a partir de la tarda. A la resta de comarques de Girona, el que els hi deia, massa de núvols estancada a la Costa Brava i al prelitoral. Pot caure alguna gotellada i pot quedar el cel tapat, especialment durant el matí, sobretot a la Selva Marítima i al Baix Empordà. Intervals de núvols a la resta, més clarianes o més sol, especialment a la Cerdanya, el cel bastant serè, bastant clar, amb pocs núvols també al Ripollès, a la comarca d'Osona, n'hi poden haver alguns de residuals, i també aquesta nuvolositat que a la tarda es pot compactar en algun sector, en algun tram de la costa del prelitoral, del corredor de la P7, també del curs del riu Fluvià, de l'Alt Empordà, però són núvols que en tot cas no deixaran precipitacions. Temperatures mínimes que baixen, farà fred a les valls del Pirineu, temperatures màximes de 22 a 27 graus, absència de xafogor. Sortim a l'exterior i repassem fotografies que poden resumir el temps d'avui, el que els hi dèiem, la nuvolositat com a denominador comú de la situació meteorològica. Aquesta tarda vespre, en aquest sector de Riu d'Aura, pot caure alguna gotellada o algun ruixat, també en altres sectors prop de la Serra Transversal, cap a l'oest, tocant amb el Ripollès, com la Pinya, com la Canya, podria arribar a caure algun ruixat o alguna gotellada. I també pendents del temps, i sobretot ho estan els organitzadors i l'Ajuntament del Besalú Medieval. Insistim, no esperem precipitacions aquest cap de setmana, però sí que hi haurà la nuvolositat variable. Demà els núvols baixos poden fer acte de presència, estones de sol, estones de clarianes, però tant al matí com a la tarda vespre es pot ennuvolar, sense possibilitat de precipitacions i una calor molt suau al migdia. I diumenge farà sol, però s'enterbolirà amb el pas de les hores. Més fotografies que ens capta l'Anita Valeri des de la Garrotxa per veure aquest cel mig ennuvolat. I ens acomiadem amb aquesta fotografia de Sant Joan les Fonts que ens capta en Fèlix González. Que vagi molt bé, bon cap de setmana i fins dilluns.